Llavors sortí i se'n va anar, com de costum, a la muntanya de les Oliveres. El seguiren també els deixebles. Arribat al lloc, els digué: pregueu demanant de no caure en la temptació. Després se separà d'ells, cosa d'un tret de pedra. S'agenollà i pregava dient: Pare, si vols, aparta de mi aquesta copa, però que no es faci la meva voluntat, sinó la teva. Llavors se li va aparèixer un àngel del cel que el confortava. Ple d'angoixa, pregava més intensament, i la seva suor era com gotes de sang que caiguessin fins a terra. Quan s'aixecà de la pregària, anà cap als deixebles i els va trobar adormits de la tristor. Els digué: per què dormiu? Aixequeu-vos i pregueu, per no caure en la temptació. Encara Jesús parlava quan es va presentar un grup de gent. L'anomenat Judas, un dels 12, anava al davant d'ells i s'acostà a Jesús per besar-lo. Jesús li digué: Judas, amb un bes traeixes el fill de l'home? Els qui eren al voltant de Jesús, en veure el que estava a punt de passar, digueren: Senyor, ataquem amb l'espasa? Un d'ells va donar un cop d'espasa al criat del gran sacerdot i li tallà l'orella dreta. Però Jesús va dir: deixeu-los fer. I tocant-li l'orella, el va guarir. Després Jesús digué als grans sacerdots, els caps de la guàrdia del temple i els notables que havien vingut per detenir-lo: heu sortit amb espases i garrots com si fos un bandoler. Mentre érem vosaltres al temple cada dia, no vau gosar detenir-me. Però aquesta és la vostra hora, l'hora del poder de les tenebres. El van agafar, doncs, i se'l van endur a la casa del gran sacerdot. Pere seguia de lluny. Van encendre foc al mig del pati. S'hi assegueren al voltant i Pere es va seure entre ells. Una criada el veia assegut vora el foc i, després de mirar-se'l fixament, va dir: aquest home també hi anava amb ell. Pere ho negà. No, dona, no el conec de res. Poc després, un altre el va veure i digué: tu també ets d'ells. Pere contestà: no, home, no ho sóc pas. Cosa d'una hora més tard, un altre s'hi entossudí: és veritat, aquest també era amb ell, si fins i tot és Galileu. Però Pere va replicar: no, home, no sé de què parles. A l'instant, mentre encara ell parlava, va cantar un gall. Llavors, el senyor va girar-se i mirar Pere. I Pere es recordà de les paraules que el senyor li havia dit: avui, abans no canti el gall, m'hauràs negat 3 vegades. I així que va ser fora, va plorar amargament. Mentrestant, els homes que custodiaven Jesús l'escarnien i li pagaven. Van tapar-li la cara i li preguntaven: fes a profeta, digue'ns qui t'ha pagat. I proferien contra ell moltes altres injúries. En fer-se de dia, es va reunir el consell del Sanedrí del poble, grans sacerdots i mestres de la llei. Llavors van fer comparèixer Jesús a la sessió del consell i li digueren: si ets el Messies, digue'ns-ho.
Ell el respongué. Si us dic que sí, no em creureu. I si us faig preguntes, no em respondreu. Però des d'ara el fill de l'home estarà assegut a la dreta del Déu Totpoderós. Llavors, tots van dir: per tant, tu ets el fill de Déu. Jesús els contestà: vosaltres dieu que ho sóc. Ells van dir: per què necessitem el testimoni d'algú, si nosaltres mateixos acabem de sentir-lo dels seus propis llavis?